Senyores i senyors, Nens i nenes, des dels estudis d'Ona la Torre comença No som ningú! I avui parlarem sobre com Barbie Frankenstein serveix xona, o el que és el mateix, pobres criatures. I durant aquest batibull de demagògia i desordre m'acompanyen en viu i en directe l'expert en transplantaments de cervell, Paula Espelt. Bones. Amb tots vostès el nostre estimat advocat, Pau Melero. Petons existencials i creiem que controla aquest programa i a nosaltres mateixos, el nostre senyor Adrià Jurado! Aplaudiments per tothom, sempre. Aplaudiments per tothom. Sí, avui... Sí, seguim. Benvinguts al 20è episodi de la segona temporada de No som ningú, el teu programa de cinema de confiança. Avui, sobretot, celebrar que fem 50 programes del No som ningú. Ja en portem 50, Són uns quants, som molt pesats nosaltres. Mare I agrair, com sempre, a Ona la Torre per l'espai i als tècnics Álvaro Sánchez i Pau Corbalan per fer possible aquesta retransmissió. Agrair també aquesta setmana a la merda de món, que és el cinema, on directors i productors s'aprofiten sexualment d'actrius, productores, creatives i altres dones de la indústria, i avui assenyalar en concret a Carlos de Bermud, denunciat per diverses excompanyes. De vegades em fascina la merda de món que tenim i la tranquil·litat amb què el privilegi i la condició de poder s'aprofita. Després l'Acadèmia no nomina Barbie perquè creu que el missatge no és prou, no? Bueno, però en canvi Oppenheimer és superrevelador el seu missatge. És gravíssim veure com aquesta nostra societat sembla que no té pas remei. Dit això, recordeu que fem spoilers i que, per tant, no ens fem càrrec de danys i perjudicis. I ara, sense més dilació, arriba la nostra primera secció. El resum del film, portat per l'Adrià. La pel·lícula que comentem aquesta setmana està dirigida per Yorgos Lanthimos aka Carles Lanastafas i es va estrenar ahir 26 de gener de 2024 per Sant Timoteu. Doncs comencem. El senyor és un doctor en medicina no molt convencional per l'època victoriana. Ell decideix fer una prova de trasplantament de cervell d'un nadó a una dona adulta que es volia suïcidar. El resultat d'això és una dona adulta que es comporta com un infant però que molt ràpidament aprèn coses. A més, la tenen recluïda a casa i no la deixen sortir i només la visita un doctor per apuntar els seus avenços. Al final el doctor es promet amb ella, però abans de fer-se realitat el matrimoni, l'advocat que redacta el contracte de casament intenta tenir una aventura amb la protagonista, la Bella. La Bella abandona casa seva i se'n va amb l'advocat a Lisboa. Allà es comporta com una nena, però s'ho passa d'allò més bé aprenent i descobrint. L'advocat, Don Juan, que es meravella de la dona amb qui s'ha juntat, s'enamora. Però la Bella, a mida que aprèn i madura, s'adona que és un complet imbècil. Aquest, veient que no la pot controlar, la segresta en un creuer de luxe pel Mediterrani, però el creuer la Bella descobreix i es fa amic d'una gent que li agrada filosofar. Total, que s'enganxa a la lectura i madura molt a nivell mental. Però encara sempre ha viscut amb diners i no ha descobert la pobresa, i la descoberta d'aquest fet l'entristeix significativament. Sí com sigui, que m'enrotllo, que si ara es queden sense Blanca, que si se'n van a París, que si allà es prostitueix, que si mentre el creador i el doctor creen un altre ésser, que si el creador li surt càncer, que si la Bella torna, que si ara el marit de la dona amb qui es va, de qui tenia el cervell, no d'abans, el nadó torna i és un boig a les armes, i tot perquè al final mori el creador, mori el marit anterior i la Bella es queda amb molts diners, amb amics i servint molta xona. Fi. No som ningú, el programa preferit de la Leia, en Rovelló, la Barbie i ara també el teu. I avui sintonies una mica victorianes. Sí, no, també? Sí. Això no em sona gaire victorià. Bueno, depèn de com. És el principi de la pel·li. Victorià perquè Victòria, tenim sintonies. Saps? Bueno, crec que no sé si se m'està escoltant. Se m'està escoltant? Bueno, sí, se'ns està escoltant, però sobretot, què tal? Com heu vist la pel·li? Us ha agradat? Primer de tot? Avui tornem amb tertúlia clàssica. Cine, no? Sí, no, som normals, Sí, de veritat. sí. Ara sí, ara sí. T'estimo molt, però... No, jo he de dir que no m'ho passava tan bé a una sala de cinema veient una pel·lícula, també perquè l'he vist amb vosaltres, que també és molt graciós sempre veure pel·lis amb vosaltres, però des de tota la vegada tot arreu, O sigui, allò que dius de gaudir d'una pel·li cridant, rient, exterioritzant tot el que t'està fent sentir en aquell moment aquesta pel·lícula, uau, no! No, Pocholo. Sí, no? Una mica xungo. Sí. No?
dur, bastant dur. Doncs, no sé, a mi l'experiència al cinema ha sigut magnífica. Magnífica. Sens dubte. A més, he de dir que potser perdria veure a la casa, no? O sigui, jo crec que és una pel·li de cine. O no? Sí? De compartir. Sí, és una pel·li de veure amb personetes. Amb gent. Cada paraula m'està destrossant la gola, O sigui... Sí. Però per això t'has fet un te, una cosa Però molt sí, anglesa, això, que vaig precisament. molt drogada per tenir veu. Oh, de medicaments legals, que consti. Sí, m'ho ha punxat el metge, al cul. Has anat a veure el metge i t'ha punxat el cul. Sí. Que divertit, M'ha dit... Però com el Mark Ruffalo o... No ha sigut, o sigui, no ha sigut agradable. No desagradable tampoc, però ha sigut... mira, el tractament que et farem és com, m'ho ha descrit com, matar una mosca a canyonazos. I jo, moltes gràcies. Molt bé. Sempre s'utilitzen molts eufemismes, a medicina. No, sí? introduirem... Sí, però jo de no, és que introduirem una petita vacunació. Mira, que te fotré una puta agulla pel cul, tio. Llet fresca. No, però no Llet fresca, també, No m'han punxat dintre del cul, Ah, no? Llavors quina gràcia té? Jo conec una persona que a la farmàcia, per explicar els tractaments, sempre fa servir com referències automobilístiques. Ah, molt bé. En plan, com que el cos tub de la d'escap, persona no? és un cotxe, Clar. i clar, és que és Les normal, herbes, no? tens Els molts pits. quilòmetres. M'encanta això, Sí, sí, és normal, tens molts quilòmetres. Hòstia, és molt bona. Sí. Jo no ho Al final, entendria, Persoli, no, també? Bueno, normalment no parlen d'aquestes coses, però sí, al final hi ha coses que són, tu canvies una peça i tot torna a funcionar normal. Magnífic, Sí, Molt bé. sí. Però, perdó. Què és el Sí. claxon? La peli. El clítoris. Hi ha molt de clítoris en aquesta peli, de fet. Sí? Sí. Jo crec que és la peli de l'any. O sigui, ja ho podem dir, jo crec. Bueno, però estem a gener. És guanyadora No, però de l'any vull de dir l'any de la... 2023. De l'any Sí. 2023. Sí, tu creus que És guanyadora si està nominada a 11 Oscars, només la supera Oppenheimer. Creieu que guanyarà millor pel·lícula? Sí. Sí? Sí. Espero que guanyi millor pel·li. Jo és que és la pel·lícula que més he disfrutat tot l'any. De fet, a mi Barbie em va agradar molt. Pensava que res podria com apartar-la i entenc les comparacions amb Barbie, encara que siguin una mica odioses, perquè realment aquesta pel·li és molt, molt guai. O sigui, jo vaig sortir molt fascinada de la pel·li. Per mi és superior a Barbie, Home, Jo aviam, també. I mira que Barbie és bona, però... Barbie joder, és està que molt bé, aquesta- però és comercial. Sí. Aquesta no deixa de ser una pel·li bastant enfocada cap a Hollywood, tot i fer-se des d'Europa, però bastant enfocada cap a Hollywood, però sí que té aquest puntet... Crec que és molt fàcil d'entendre, tot Sí. i tot el formalisme estètic i, que té. És a dir, que tu la veus i sembla una pel·li difícil, però realment entres molt fàcil, és molt agradable i molt entendible. No has de saber de cinema perquè aquesta pel·lícula t'agradi. Però alhora... O per entendre el missatge. Clar. Pel Sí. missatge, jo crec que no té cap misteri. Però que encara així a nivell estètic pot tirar una mica cap enrere a vegades aquest tipus de pel·lícules i no, o sigui, crec que és una pel·li molt fàcil. Crec que té moltes coses, per exemple, d'una pel·li de Tim Burton, que a nivell estètic penses que és una gran obra mestra, però després no és una gran obra mestra que aparti a l'espectador planer, sinó Són que... tot mami issues. Sens dubte. Entén-me, no? O sigui, és molt important amb això, és com estèticament és molt estrafalari, però al final la pel·li va una mica sobre daddy, mami issues, i Tim Burton també té molts mami issues. Doncs crec que, justament, per exemple, el senyor sí que té molts Joder. daddy issues, però ella, per exemple, està molt bé. O sigui, vull dir, per la vida traumàtica que podria tenir, viu amb molta naturalitat i amb... O sigui, que fugeix molt de tot el que podrien ser perjudicis. Les seves mogudes sí que no són tan relacionades, però està tancada durant els seus primers anys de vida. Sí, Però no li afecten suposen un Que trauma. això és lo raro, Però perquè realment els seus primers anys de vida potser són 3 setmanes Clar, o un mes. Això no m'ha quedat molt clar. Quant de temps està a la casa, realment? És que jo crec que està màxim menys d'un mes a la casa. Sí. Però clar, diu Sí. que li ha pillat una estima que flipes, això sona una mica... menat d'Erasmus, família, saps? Sí, I Erasmus t'estàs més estona, xato, però aquest home... Però clar que li ha pillat estima, o sigui, aquest home ha viscut sol tota la seva vida i l'única persona a qui li tenia una estima mitjanament era son pare i son pare el maltractava amb pros Es científics. deia Antoni. Sí. O sigui, és que és raro. Jo crec que també té una part d'efecte... Com es diu l'obra aquesta de teatre de... Es deia Antoni. Maricel. No. Sí, Paula. L'obra de Obra teatre. de teatre. Aquesta de l'home que construeix a la dona tal com ell la vol. Pigmalió. Això, Pigmalió. És una mica efecte Pigmalió en aquest sentit, no? Ni puta idea.
Que sí. Sí, My Fair No, Lady. que sí, Sí. My Fair Lady. A veure, que per jo qui us no ho compro, però jo sàpiga- ara anava més perdut. Que... Per qui no ho sàpiga, Efecte Pigmalió és la llegenda, no? Llegenda història d'un home que construeix amb fang a la seva dona perfecta i li demana als déus que la facin realitat Que i perquè bonica. s'enamora d'ella. Pinocho heterosexual. Una mica estrany. També, clar, llavors jo crec que recupera una mica això, l'essència de Pinocho, l'essència de Frankenstein, de Mary Shelley. Però, aviam, per al nom jo crec que Pinocho es basa més en Pigmalió, no? No. Home, Sempre ha estat sí, una per mica temps. Pigmalió sona grec. Però, vale, perquè Pigmalió és una cosa clàssica i Clar, Pinocho, pues ve Pinocho- de nas, però que no té res a veure Però a nivell Pinocho serà etimològic. posterior, vull dir. Sí. A això em referia. Home, cap de pinya. Jo no. I nominació, parlant de Premis d'Òscar, o que hi ha Sí. millor pel·lícula, em dic que potser sí, i la Paula diu que sí. Actriu, perquè està nominada Emma Stone. Està nominada Crec que ho tindrà Emma Stone. molt difícil... bé. Sí, literalment és la sensació que dona Emma Stone a aquesta Sí. pel·lícula. Home, jo crec que és un Òscar assegurat. Qui no el té Ostres, assegurat... no sé, Jo, per perquè mi, qui no el té assegurat és Mark Ruffalo. Jo crec que es quedarà a les portes. Mark Ruffalo competirà bastant amb Ryan Gosling Sí. i amb, I amb Downey Jr. Iron John. Iron Iron Jones, Hòstia, Iron Jones és Iron com... Jones és una pel·li d'acció a la borsa Sí. americana, Sí. vale? que m'acabo d'inventar, on Robert Downey Jr. es fot d'hòsties contra Leonardo DiCaprio, Sí, sí. rotllo Lobo de Wall Street, però d'hòsties enmig de la... A mi Iron Jones m'ha sonat com el cosí tonto d'Iron Man, saps? Però crec que... Tipo que jo soc molt bon en la tecnologia, però en realitat és un poble de merda on el tio simplement ha desenvolupat una serra elèctrica, saps? Sí, el tio el 2024 per fi ha portat el telèfon. Exacte, molt bé. Iron Jones, saps? Sí. Sí, no, però tornem No, Emma a les Stone nominacions. tindrà complicada la nominació perquè està nominada en la mateixa categoria que l'actriu aquesta, que ara no em surt el nom, de Los Dulceida. Asesinos de la Luna. Killing of the Flower Moon. Killing of the Flower Moon, Sí. de Martin Scorsese, i ella fa un molt bon paper a la pel·lícula. Sí que és veritat que no és tan agradable de veure, llavors jo entenc que la favorita del públic probablement sigui Emma Stone, perquè The Killers of the Flower no Moon creieu és una que és pel·li Difícil de mirar. difícil sí. de veure per espectador medio, entre els que m'incloc, però és que també fa un molt bon paper. Emma Stone fa una cosa molt guai, i és que, vulguis o no, representa a una mateixa persona creixent durant tota la pel·lícula i tot i així se't fa coherent que sigui la mateixa persona. Sí. Se m'explico, és com que no és que primer està actuant de nena i després està actuant de no sé què, no, sempre està actuant de vela en diferents etapes. Sí, I això sí. és molt puto xungo, en plan, rotllo, no sé, i tinc moltes ganes de veure-la en versió original, realment. És que guanya són com molt. 10 persones diferents, però alhora és Sí. la mateixa. És que Clar, és hòstia, veritat, clar, 100%. Adrià, tu l'has vist en versió Jo original. he de dir que vaig tenir el plaer de veure-la en versió original i la pel·lícula guanya molt. Sí. Però sobretot, no tant a la part final, el que seria a partir del segon arc, el segon arc de la... Paula? Ubicació, No, a partir el segon acte. del segon acte, correcte, sinó en el primer acte, sobretot, en què sí que tira molt d'actuació per fer aquest bebè, no, que és Bella, sí que ja l'actuació original és... Però, o sigui, en el doblatge jo vaig notar que perdia molt. Sí, vaig notar que en el doblatge aquí va perdre una miqueta bastant. O sigui, vaig notar molt planer el doblatge, molt... Estaven dient la línia de diàleg perquè s'entengués, quan a la peli ja estava fent una veu de nena petita molt exagerada, que funcionava molt bé en aquell moment. Jo ho hagués subtitulat com a Riddle of Fire, te'n recordes d'aquesta pel·li que em veure Sí, Sitges? correcte. Que hi La havia un pel·lícula nen que que... va sorprendre Tarantino. Sí, molt bé, la pel·li, literal, la pel·li que va sorprendre Tarantino. Que també és dir, rotllo, bueno, el va sorprendre, tampoc se sap cap a veu cap a malament. No, A lo millor el va sorprendre molt a males, vaya puta merda. Tarantino superenfadat, vaya merda de pel·li. Clar. I has posat la pel·lícula que sorprendió Tarantino. Sí, però bueno. Doncs això, aquí hi havia un crio que quasi no se l'entenia i ho subtitulaven. Sí, I era com graciós, i tu, pues, si l'actriu no se l'entén, que tiri milles i ja que ho subtitulen, sí, saps? no passa res. En plan, jaja. No, poc subtítol, inclús quan es parlava en altres idiomes, Francès. en francès i en portuguès, Oh. no hi ha hagut subtítol i eren accions mitjanament... O sigui, eren línies de diàleg. Literal. Treu-me això, sisplau, home. Ja me jodiria, pobra Bella, què és més dur? Estar tancada els teus primers anys de vida o anar-te a França a viure, saps? O sigui, ja me joderia. Déu castiga 2 cops. És que, a més, aquesta versió que poseu sembla que ho canti a alguna persona asiàtica. És molt estranya, Sí, aquesta versió. Sí.
Sí, ens està confirmant que efectivament sí. Sí. Vale, definitivament esteu d'acord aleshores que el millor personatge és la Bella? Sí. Òbviament. Sí. Sí, no teniu un altre personatge que destacar com a rellevant? A veure, o sigui, hi ha personatges molt guais, Clar. però també és veritat que a mi em sembla que venen una mica del guió, no? Per exemple, anava a dir mocatriz, la madame del... també. Correcte, la madame. Sí, molt bé. Sí? La madame T és un personatge molt guai, però no em sembla que l'actuació sigui espectacular, o sigui, em sembla que ho fa molt, molt bé, però m'agrada molt a nivell de guió, diàleg, o sigui, com és un t'estimo, però tu estàs veient la manipulació des de fora en absolutament tots els moments en el que la madame està parlant amb ella. No? Sí, jo em preocupo molt per tu, m'agrada molt que siguis una dona empoderada, però vés en compte, no pots deixar aquesta feina perquè jo tinc un nen al que he de cuidar. Ja, sí. No? És tot això, tota aquesta manera de fer que crec que ve molt del guió i que a mi m'agrada molt, molt. És que guió top. Cuidado, està nominada a millor adaptació perquè això és un llibre. Sí. Correcte. Clar, que això no ho hem comentat encara, és un però... llibre d'un escocès. Molt basat, aquest senyor escocès. Per això hi ha tantes faldilles a la pel·li, millor. Segurament no. No sé. Segurament no. Però és guai, perquè és la primera vegada que l'Atimos no escriu el guió d'una pel·lícula seva i que l'adapta, no? I crec que és una molt bona elecció. O sigui, crec que... L'adaptació no l'ha fet ni el propi Lanthimos. No, l'ha fet el extern. guionista de la seva pel·lícula anterior, que no sé com es diu. Sí, no sé es si és diu- la del crec que Cèrvol és- o la de la favorita. No sé com es diu. The Favourite és Es l'anterior. deia Antoni. Sí, no? La favorita, sí. Pues crec que és el guionista amb el que va treballar per la favorita i crec que és una molt bona elecció perquè em sembla que en les seves pel·lícules anteriors potser el que més fallava era aquesta part de guió d'acabar de donar-li consistència a certes coses i per tant aquesta pel·li no sé, tinc la sensació de que deixant davant del guió i centrant-se més en la seva funció com de muntador de cine, Sí. no? Perquè hi ha directors que són més guionistes i hi ha directors que són més muntadors de cine, crec que en aquest cas l'ha beneficiat i per això és crec que la seva millor pel·lícula. Bueno, jo per què he llegit, sembla ser que Yorgos és una persona que sap molt com explotar els punts forts de cada persona. O sigui, ell, per exemple, en tot lo artístic, es veu que ell quasi no ha pres cap... Sí, sí que haurà pres decisions, clarament, Home, joder. però ha deixat molt els seus, els dos dissenyadors de producció a fer la seva. O sigui, els hi va dir, vosaltres heu d'aconseguir això. Penseu el que vulgueu, jo, si ho veig bé, clarament us ho compraré, però tireu milles. Tireu milles, l'únic que jo vull que això sigui clavat. O sigui, vull que sigui xapó. És que he dit que no com es diu cojear en català? No, sí, Na- no patina. No patina de sí. cap àmbit. O sigui, una No pati- pel·lícula és sí. com tot, guió, vestuari, ta. No patina pràcticament de ningú. Bueno, és que de Sí, ningú. jo per mi crec que la seva feina de director ha sigut més això, el saber que de cada persona Clar. treure-li el seu 250% sobre 100. Vale, llavors és una llinterna blava de DC. Les llinternes blaves de DC, els Blue Lantern sempre Corps... tens Sempre una hi ha una referència. metàfora de exacte. Marvel, Són, Sí, o de DC. en aquest cas és de Herois, DC, perdó. però els llanternes blaves l'únic que fan són poderosos una mica amb ells, vale? O sigui, Sí. ells sols, però el que fan és que quan s'apropen a un llanterna verda li tripliquen el poder, saps? Doncs, O sigui, aquest home és un és això. llanterna blava. Sí, és això. Molt bé, exacte. Perquè ha aconseguit que hi hagi un superbon guió, però ell no ha fet el guió. Clar, Ha clar. aconseguit que hi hagi un gran disseny de producció, però no l'ha fet ell directament. Clarament ell ha decidit coses a tot, perquè al final estàs en tot. Però a més, els propis actors ja sortien en entrevistes com que sempre dient ja m'està trucant el Yorgos a dir-me que he de canviar alguna cosa. Hòstia. Que es veu que també era superexigent amb els actors. I, Ja. i jo crec que s'ha notat molt que els actors han donat també el 250%, o sigui, Mark Ruffalo. Hòstia, està molt bé el cabron. Sí, és que jo crec que Sí. aquí hi ha un treball molt guai Sí. de Sí. els actors confiant en el director i el director tenim molt clar què és el que s'ha de fer, perquè tu aquesta escena, jo no, des de fora, Correcte. o tu com a actor, et diuen has de fer això, i tu penses, això és una cosa molt estranya. O sigui, tot per separat en els temps en els que es grava un rodatge, és una cosa molt estranya que pots dir, ostres, potser és una mica exagerat, potser no acaba de funcionar, perquè jo crec que com a actor hagués sentit tota l'estona en aquesta pel·li que no sabia exactament el que estava fent i que tot es veia una mica massa i estrany i que no s'entendria. I en canvi, quan ho veus tot, dius, és perfecte, tio. És que m'ha donat la sensació de que algunes escenes estaven improvisades. I sé que no, o sigui, és impossible que aquesta pel·li estigui improvisada, però de Sí. lo natural i tal que ho era,
moltes escenes, sobretot de Mark Ruffalo i Emma Stone, deia, això de sota escopir, la cara que ha posat ell, de què està passant, tal, semblava a vegades improvisat i era com, hòstia, que heavy. Improvisat dintre de que no era gens natural, perquè Clar. parlem de que la peli no és natural en cap moment. Però no és natural per avui dia. O sigui, Clar. No, però no és natural a nivell de per exemple, no? Nosaltres vam entrar, ens van dir que la peli era cine independent, parlem-ho, però... Sí. sí, no, o sigui, tu, per exemple, quan... No és cine independent. Clar. Quan veus el Carràs, veus situacions en les que et sents identificat per el realisme, no? O sigui, d'allò, aquesta situació la puc viure avui quan jo arribi a casa a sopar, puc viure això perfectament. Això, tu, o sigui, les situacions que ocorreixen en aquesta pel·lícula no les pots viure mai. Però no són Mai situacions, però a la vegada són situacions molt normals. Però a l'hora, encara que tot sigui com una parafernàlia estranyíssima, la situació sigui super bizarra, Sí, bueno, molt estranya, encara sí. que tot sigui Bizarrap. molt estrany, fins i tot desagradable, Sí. no s'entengui, mai et passaria res ni semblant a això, empatitzes moltíssim en cada moment i sents el que has de sentir i sents que parla de tu. Perquè és Però la història, parla de tu, perquè parla és de la història del nosaltres. creixement d'una persona. Clar, tots hem Sí. patit el que ha patit Per ella tant, a un sí, altre nivell. Sí, exacte. això. Tots ens sentim identificats Clar, amb això. tots hem fet això. Sí. Però que és curiós, no? Com l'element del sisplau, cinema... no estic a la feina. No estic a la feina, no vull Sisplau, escoltar més baixeu, res. baixeu sisplau. aquest nen, perquè si no aniré i li fotré un cop de puny. Ai, que... Referència a la pel·lícula, no vull fotre cops de puny a nens, de veritat. No, perquè més, com tenen el crani molt tou, després se'ls hi queda. Sí, no, clar, Sí. és com aquells colxons o viscolàstic. Clar, No. si tu vols que hem el teu de sortir d'aquí, Va. Pau, hem de sortir d'aquí ja. Vale? Perquè això entra molt estrany. Li pots fer un cendrer al teu fill, saps? Ah! Vale, jo he una pregunta que jo crec que és fàcil de resoldre, però sí que hi ha molt tema com religiós ficat de... És una persona? Ve la vela? Sí. Sí? Sí, Totalment? sí. I què passaria si d'aquí uns anys una vela està feta mia? És una persona? Però com? O sigui, que desenvolupin un cervell a Sí, nivell... que sigui... Que pugui pensar tant com pensa la vela, igual. És una persona? Però és que això és literalment Blade Runner, saps? Sí? És que jo sempre he evocat a Blade Runner de que els replicants són més persones que persones. Que al final això no deixa de ser un Blade Runner, però a l'època victoriana. Sí, molt bé, sí. No? També et diré que no Molt vull agafat, desmuntar la potser, amb secció, pinces, no? però no és època victoriana del tot, en No, el sentit és que època victoriana. hi ha un espai temporal... Creu-me això, sisplau, que estem per comentar L'espai un tema. temporal és molt difús. O sigui, realment ni és important en quin temps estan. Perquè els problemes que ells tenen no són problemes de l'època victoriana. O sigui, Home, sí. hi ha una cosa del matrimoni, de que s'han promès, l'alta societat, no? Però realment Paula, l'alta és època societat, victoriana. com es comporta ella, com respon, la manera de parlar, no correspon en molts aspectes a l'època victoriana. Però a la seva pròpia família no correspon això, però Clar. quan es reuneixen amb l'alta societat, tots són comportaments clàssics i tòpics de l'època victoriana. Perquè No estic d'acord, és a dir, no Bueno, passa o sigui, res. que no, cada- ens- Bueno, és que a més, xapem l'època el victoriana... programa, ens fotem d'hòsties. Però l'època victoriana hem de recordar que és una molt cosa bé. que només passa al Regne Unit i als Estats Units, no passa a la resta del món. No, però que et dic que la temporalitat no té un pes fonamental a la trama, No. a part de l'estètic i algunes excuses de guió i de Sí. comportament de protocol. Però Que- sí que té sentit. Té sentit, però que no és important. O sigui, que aquesta pel·lícula no... O sigui, es podria haver fet amb una altra estètica Totalment. al 1995 totalment. Sí, i totalment. no hagués calgut canviar cap cosa gairebé però, de guió. però sí Pretty que estàs... Woman? Però sí que estàs en aquesta època, vulguis Pretty o no. Woman, Per molt que no escolta'm un sigui moment. rellevant, estàs en aquesta època. Pretty Woman té una mica... Sí, no, traieu-me això i passem... I acaba Paula i passem a música, que crec que tenim feina amb això. Que dic que Pretty Woman, per exemple, et planteja unes problemàtiques, salvant les distàncies, molt similars en el sentit del contacte amb l'alta, no? Sí, però són cultura, és que, clar, són diferents... que és igual a aquest xoc, és a dir, i els vestits i tal, i el saber estar que et presenten, vull dir, i és 1995 i està passada en el les històries present. humanes sempre són iguals. A l'imperi romà, a l'edat mitjana i ara. Perquè sempre tens diferents classes socials amb qui lluitar contra Però l'estatus. estem d'acord en que no es plantegen de la mateixa manera els debats ni les persones tenen la mateixa llibertat. Pues aquí, per exemple, sí que té a veure això. Precisament perquè és l'època victoriana Sí. hi ha una lluita feminista d'aquesta... Digna clar. digna de les sufragistes. De De sufragistes i el Precisament socialisme, i es parlen de coses Sí, de exacte. l'època.
Es parlen coses de l'època victoriana. Exacte. Sí com sigui. Entenc el teu punt, Paula, té sentit. O sigui, entenc el que vols dir. I ara sí que amb això passem a música, si us plau, amb el nostre estimat Pau Melero. Les poils d'un Pyongyang, les vitons jetés. M'agradava, com a intro. La No, veritat, però- ja m'estava bé. Bueno, Però ara què està foteu-me passant? alguna Tu cosa. parla ja de Jo parlo música. ja, magnífic. Sí, ja. Doncs he de dir que aquesta pel·lícula... Vale, al ritme de la pel·li, amb Pau Melero, mare meva! Està nominada a millor banda sonora, parlant d'Oscars, ok? Està nominada Vale. a millor banda sonora. Jo crec que del que ja pot arribar a guanyar. I està també pendent de guanyar Astra, Phil, Chicago, no sé què. Va estar nominada també a millor Globo de Oro. Quan m'ha quedat claríssim, Sí, Pau. Pau, Bueno, aquesta informació està Unes sent caques informació de que servei. foteu-li, que està pendent de guanyar com 3 premis al Chicago Film Critics Association, a l'Astra Film Creative, però això ens dona putament igual, que està nominada a moltes merdes i l'important que el és Chicago Film Critics Association, Sí. aquests fan com una preselecció que després és el que acaben sortint Pues els posa nominats. pending, Clar, Posa perquè que està aquesta gent s'ho de la minga, però aquests són uns subnormals. No ens importa aquesta gent. Ens de la minga, tio, ens de la minga, tio. Molt bé, espera. Ara mateix Pau Melero està trencant els papers i segurament els tirarà. Vale, seguim, Pau. Parla'ns de música. He Ara fet sí. fals perquè no he trencat la que de veritat. No, ja m'ho he imaginat, Pau. Primer, és la primera pel·lícula d'aquest director que contracta un compositor de banda sonora. Home, Sempre. Fins ara soundtrack, Sempre ha utilitzat música sense copyright de Luisito 23 de Perú, ¿vale? o Sempre ha utilitzat música això. clàssica. O música clàssica, també. Recordem de Lobster. Luisito 35 Perú o Mozart. Vale? Ha utilitzat sempre aquestes dues, ok? Llavors, aquest home va escoltar... O sigui, això ho ha fet Jeskin Fendrix, que vosaltres direu, té nom de DJ. Aquest pavo no ha fet res de la seva puta vida. Només té un àlbum a Spotify... Què? Perdó? Que té nom de fill de Jimi Hendrix. És que Fendrix una mica és fill de Jimi Hendrix. Doncs pues mira, més o menys. No, sisplau, sisplau, prou ja d'això. d'això. Prou ja d'això. Té només un puto àlbum a Spotify que es diu Winter Race, ¿vale? I té una... La carrera de la pluja, Molt bé, la carrera de la pluja. Catalunya. I té, ara mateix els demanaré als tècnics que fotin 5 segons de com comença la cançó de Star is Born, perquè veieu el rotllo, d'acord? Ok? Sembla una mica shitpost. Tremendo temazo, perquè no salti... Sí, m'ha agradat perquè, molt, Perquè no salti el copy, okay? Sí, sí. Només he fotut 4 segons. Però bàsicament aquest home ho va escoltar i va dir ni tan sols vaig poder descriure. Hi havia alguna cosa en ell que semblava tan correcta, va agafar i va dir tu, senyor que només té un àlbum a Spotify i no has fet res de cine en ta puta vida, te vull a la meva pel·lícula, ok? I llavors que com l'àlbum és una barreja d'humor, sorpresa, irreverència i profunditat, la Cimos aquest va dir, hòstia, s'adapta perfectament a la protagonista Bella Baxter, d'acord? Vale. I aquest home, el Jeskin Fendrix, vale? Va fer unes declaracions de com és la seva banda sonora, com es va inspirar per fer la banda sonora de la pel·lícula, Sí. i com vull ser molt fidel al que va dir, escoltarem ara mateix un àudio de Jeskin Fendrix dient-ho en directe, en anglès, i de mentres, doncs, el Pau Corbalan ens ho traduirà, d'acord? Ha vingut aquí el Pau. Pau, hola. Hola, què tal? Com Molt bé. estàs, Pau? Esteu bé? No sabia que a part de tècnic de so i productor eres... És És que és actor de Eres doblatge. traductor professional. Sí. Que guai. Bueno, sé llegir, al final. Sí, molt bé, no? Al final és una mica el mateix. Doncs no res, ara passarem a escoltar l'àudio en anglès i hi haurà una persona que traduirà, d'acord? Endavant. Sí, baixem la música, si us plau. Si hi ha algun tipus d'injustícia o els personatges estan molestos per alguna cosa, surt d'aquesta manera extremadament entranyable, simpàtica i vergonyosa. I, per tant, la meva caixa d'eines, musicalment, parla dels sentiments d'una manera molt vergonyosa. També hi ha la part cosmètica d'assegurar-se que la partitura pogués mantenir-se al dia amb l'extraordinària imaginació que eren tota la producció i els dissenys de vestuari. Però, en el fons, crec que realment havia de ser molt emocionalment vulnerable i no verbal. Doncs d'acord, això va ser el que va dir aquest home, d'acord? M'acabo de donar compte que jo tenia uns apunts aquí que acabo de trencar al final. Sí que necessitava els apunts que he trencat, d'acord? Vale, molt bé. Al final sí que ho necessito, no ho tinc aquí. Mira, ho tinc. El Pau Corbalan. Tenim Menys el mal que ho tenia Salvador, imprès.
perquè al final sí que ho necessitava. És el que tenia un productor a la taula. Sí, bàsicament. Moltíssimes gràcies, Pau, la veritat. A més, has traduït de puta mare. Doncs bàsicament es veu que per retractar la vulnerabilitat emocional ha agafat instruments que incloguessin aire i mecànica, d'acord? I també agafar molts vents de fusta per aquesta respiració, d'acord? Amb veus sintetitzades, per representar que la Bella va veure i va sentir tant, però no podia articular-ho completament per falta de vocabulari, que per això va escollir doncs això, no? També la música evoluciona durant tota la pel·lícula. Al principi escoltes unes notes que semblen ser el tema del suïcidi, però al final és el tema de la mare. Evoluciona quan ella coneix a la mare, els seus dos temes s'uneixen. O sigui, és una autèntica anada, però d'olla, que flipes. I per representar la ingenuïtat i la vulnerabilitat també va utilitzar cordes per representar el caos. O sigui, aquest home, la veritat, se l'ha tret molt heavy. Crec que és de lo millor de la pel·lícula. Bueno, no és de lo millor de la pel·lícula perquè té moltes coses bones, però crec que és una cosa que abans hem dit, no? Tu has de comprar aquesta pel·lícula els primers segons, els primers minuts. Un cop la compres, tot va genial. I la música també... Crec que és molt fàcil, És molt fàcil comprar-la, sí. Sí, hi ha altres que dius... Clar. Però això és... Aleshores, jo crec que en el moment en què compres també la música i tal, i dius, vale, potser la música me posarà nerviós, em posarà en algun moments que no estic entenent res, però és com... Tu accepta-ho. I el tema final, o sigui, com evoluciona i escalona tot, és brutal. També he de dir que la música fa això, però tota la pel·lícula fa això en tots els diferents àmbits. Perquè, per exemple, al principi està en blanc i negre dins de la casa, precisament perquè ella no s'ha il·luminat com a persona, i quan surt ja veiem el color perquè ha sortit i tot i tal. És com... Tot el llenguatge que pot tenir el cinema, inclosa la música, t'està explicant la mateixa història. Que aquí sí que he de dir a la Paula que això és aquesta primera part de la pel·li, sí que estic d'acord amb ella perquè ho hem parlat abans, que és expressionisme. Però crec que tot ho és. Tot no ho és. Tot és expressionisme en aquesta vida al final. No, és broma. No. És mentida. Però aquest primer tram és literalment una oda a Frankenstein, sobretot al Frankenstein clàssic. Sí. A més, és molt bonic, tio. O sigui, si heu tingut l'oportunitat de revisitar o veure per primer cop totes les adaptacions de Frankenstein... Mira, just ho vaig fer ahir. Totes, a més, sí. És que a Tarragona, una Santa Tecla, jo vaig passar-me 8 hores en una marató de totes les versions de Frankenstein que s'havien fet. És una diabla! Sí, no és com el del Pau, que s'ho ha inventat, sinó és cert. No, de veritat. I perquè jo vaig tenir un moment d'obsessió amb Mary Shelley, escriptora original de Frankenstein, el llibre. Maria Pacina. Sí? Molt bé. I vaig veure la pel·li de la seva vida i llavors vaig dir, necessito veure tot el que s'hagi fet de Frankenstein i m'agrada molt, tio. És que és tan bonica, tan... Sí, és cinema clàssic, però del que m'agrada molt, no? O sigui, perquè hi ha moltes merdes de cinema clàssic, siguem sincers. Però m'agrada molt, molt. Doncs moltes gràcies, Paula. Ara passem a la secció de l'Adrià i ja, si tenim temps, parlarem una mica més de tècnica, perquè hem parlat poquet avui, la veritat. I se'ns ha quedat moltes coses al tintero. Però anem de temps. No som ningú, el teu programa de cinema de confiança. Produït, realitzat i locutat per la generació més preparada de la història. Oh! Quina música més estranya! No sé si venia aquesta sintonia. Bueno, benvinguts a la secció de l'Atlas del cinema. En aquesta secció us parlaré sobre el món de Poor Things, no? Un món creat per Shona Heath, aka Sonia Galó, i James Price, aka Jaume Preus. L'estàs inventant? No. Perdó. No. Sonava nom inventat, Són reals aquests noms, de veritat. James Price sona una mica a nom inventat. Pues sí, són els dos directors del departament d'art, vale? Digues. Del disseny de producció. Jaume Preus, què ha fet en aquesta pel·lícula? Bueno, doncs tenim el director Yorgos Lanthimos, que és una persona exigent, com us deia abans, però que deixa el seu equip ser creatius. I per això, en aquest cas, aquestes dues persones que he mencionat, doncs, la seva feina en conjunt ha sigut molt, però que molt important. En l'aspecte tècnic cal recalcar que tot el món ha sigut creat, pintat i construït per la pel·lícula. O sigui, tot és real, tots els escenaris que veiem. Una feinada de disseny de producció de nivells monumentals. Els caps de departament, en entrevistes, asseguraven que no sabien on encabir artísticament aquest film. Per això jo avui us portaré la meva review artística. M'ha agradat molt. Estem davant d'una realitat paral·lela, un món inexistent però reconeixible. En ple final del segle XIX i en ple explotament colonial, viatgem a un Londres victorià.
A la casa de l'Avantgard, la casa del creador de Vela, una casa formada per un exterior que recorda certes formes dignes del cubisme, línies modernes de la Bauhaus, però sense mai oblidar el neoclassicisme britànic. L'interior busca en els moviments modernistes europeus els seus referents i inclús extrapola fins a l'estètica surrealista en certes sales. Però tota aquesta llista de moviments artístics es queda curta amb el que ens queda per visitar. Doncs viatgem a Lisboa, on el color ens atrapa al calor del sud d'Europa. Anem a la tradició lusitana de la rajola pintada, a un neobarroquisme recordant els temps de glòria del gran imperi portuguès. Però per si fos poc i no prou feina pel Departament de Disseny de Producció, encara recuperem Art Deco en un creuer per la Mediterrània, amb un interior que recorda els modernismes més naturalistes com els de Gaudí o Otto Wagner. I abans de finalitzar i tornar al nostre Londres victorià, una parada a la ciutat dels prepotents, a la ciutat dels snobs, que els agradaria una secció com la d'avui, perquè visitem un París neoclàssic, un París que comença a introduir l'Art Nouveau al lloc més pecaminós, a un prostíbul. I tot plegat sempre acompanyat d'un vestuari adient a cada temperatura, país i moment. Un vestuari excèntric, barroc i en cert punt surreal, però que representa a la perfecció cada personatge. Perquè al final aquest film no és més que un Frankenstein de moviments artístics que, com la Vela, ha sortit genial. I ara sí, amb això, final de secció. I tornem a la musiqueta normal. Ara sí. Perquè un cop he acabat aquest resum, no? El meu resum és que Jules Verne, aquesta pel·li seria El món, Jules Verne si hagués fet pel·lícules. Jules Verne, si s'hagués fotut LSD. Bueno, si hagués fet pel·lis, directament. LSD segur que es fotia i cocaïna. O sigui, com s'imagina Jules Verne que l'home podia anar a la Lluna quan ni tan, amb sort començava a haver algun carro mogut per vapor? És que va flipat. Sí, com sigui, després d'això li hem de posar nota al món. Quina nota? Recordo de fa temps que jo al món els divideixo en 3 punts, no? Que és arquitectura, versemblança i el conjunt. Arquitectura agafa tot l'art, realment, no? La nota d'arquitectura va amb tramvies, com més tramvies pitjor, perquè més artistes trepitja. Clar. 0 tramvies. Exacte, en aquest cas, 0 tramvies, perquè és perfecte a nivell art. A més, és que, tio, els decorats hi havia coses passant per darrere. No sé si al moment en què estan tenint una conversa superintensa que per justament pel darrere passa un enterrament. Era genial. I a més, les reixes en plan són penis. Sí. És increïble. Cada detall està pensat en tot moment. És meravellós. O sigui, tots els fons de les habitacions del creuer són totes les ciutats per les que en un principi ha de passar el creuer per la Mediterrània. No, és una meravella, és una meravella. Sí com sigui, nota de versemblança, que va en teories terraplanistes. Aquest té 7 teories terraplanistes, com més també pitjor, perquè vol dir que menys hi ha creació. En aquest cas hi ha poca creació a nivell guió de món, perquè es parla poc de la història del món, però, i no deixa de ser el nostre món, que és una merda, i és avorrit, però més bonic. Té pobresa... Exacte. I sí com sigui, nota final del món, un total de 2 repúbliques catalanes, que si el món és similar al nostre, és més fàcil que sigui versemblant i a nivell artístic està clavat, per tant, 2 republiquetes. I pregunta final, si viuríeu en aquest món? No. No? Bueno, realment... No. És la mateixa merda que tenim ara, però almenys no tens mòbils. Jo sí. Jo dic que sí, però només per poder tenir gat i gos. Per poder tenir un gat-gos. Ah, vale. Saps? O sigui, només per poder tenir un gat i gos, sí. amb mi, jo viuria aquest món. O sigui, a mi m'agrada el fet de que ella pot viure la seva aventura sense patir traumes dramàtics a pesar de tot el que li passa, no? Llavors, en aquest sentit sí que m'agradaria molt ser ella, però no sé si viuria en aquest món, però sí que viuria. Mira, sí que pues sí. Doncs ja està, perfecte. Doncs passem a la secció de la Paula. I amb això ja ho tenim tot. El que el cinema em va ensenyar, en Paula Espel. Bé, he tingut un petit problema tècnic amb el guió de la meva secció i és que algú ha posat a l'entrevista un paper mal fotocopiat, però no passa res. Avui us porto una secció, d'acord, que explica per què estic molt, molt enfadada amb aquesta pel·lícula. Molt bé. D'acord? I és que aquí s'han dit tot coses boníssimes. Vale. Sisplau, aquesta música no és del mood.
Podem posar una cosa més de persona enfadada, si us plau? De persona enfadada. Li estàs demanant... Posa l'himne del PP. L'himne del PP és molt de persona enfadada. Sí, l'himne del PP rockero. Sí, té moltes versions. Posa himne del PP... Bueno, tu vés explicant. Jo vaig Versió explicant, melancòlica. Explicant. Però Què- una què cosa que no passa? sigui tan trista, que li robeu la secció a una altra, m'és igual. Sí. D'acord, Val. vale. Estic enfadada perquè aquesta pel·lícula, tio, s'ha convertit en la meva preferida de l'any. I encara queda tot un any. No, No, del 2023. del 2023, Pau. Sempre parlem del 2023. Ho sento. Sempre Però, no. El 2025 parlarem del 2024. tio, o sigui, hi ha moltes coses que no m'agraden. Val. O sigui, El què? i he descobert inclús coses de mi que no m'agraden per Oh. culpa d'aquesta pel·lícula. Molt bé. D'acord? Val. Llavors us porto una reflexió doncs, per veure si vosaltres us sentiu una mica identificats amb mi. D'acord. Primer, m'obliga a replantejar-me un debat pel que no estic preparada o no sento que en sé suficient. D'acord? Això és perfecte, nois. Sou els millors. Però baixa'm una mica perquè si no, no m'escolto a mi mateixa. Què és el debat... És Batguial? No, tu calla. Ha de ser Batguial. És el debat sobre la prostitució, que no se n'ha parlat, però en aquesta pel·lícula hi ha molt de sexe. Paula, m'has dit que no parles de prostitució en la tertúlia perquè volies fer una secció. Sí. Vale, no, que consti en... És que ara serà culpa meva. No, vull dir... No, és que ara els enfadats som nosaltres, saps? No, que estem aquí fent manspreading, segurament. Mansplaining. Sí, Manspreading sí, és sí. quan separes molt les cames. Jo també ho estic fent, ara? Bueno, és igual. La cosa és que... Què? Què us passa? Segueix, Paula, segueix. Podem tenir un debat mitjanament normal amb la És que amb aquesta secció? música no es pot! És que, mare meva. Quin caos de seccions avui. A veure, la cosa és... Estic odiant ara mateix a tota la sala tècnica. Jo vindré, entraré amb una escopeta. O sea, 2 escopetes tengo ara mateix, ¿vale? Però per què això és la peli de cop? Prou ja! Podem ser un programa normal per un dia... O sigui, un dia que no ve un convidat i això és campixa. Llet fresca. És campanell totalment. Què és sí, Can Benet. No, que jo vull escoltar la secció. Vale, Sí, no. jo també. Vale, sisplau. Llavors, doncs, que, per exemple, ella exerceix la prostitució a París, Sí. no? De forma... J'étais Pyongyang, les Vuitton j'étais. Et les jambons, les hoppa, les chichons. De forma suposadament lliure, no? Però sí. realment tampoc veu una altra sortida i és perquè és pobra i no té una altra manera de fer-ho, perquè si no, és ella com el- vivia superbé sense donar un pal a l'aigua. Llavors, és complicat, tio, és complicat. A mi m'ho sembla. És raro que ella tingués diners per emergències i considerés una emergència lliurar-se de l'altra i no menjar ella sense prostituir-se. saps? És com, bueno, prioritats. Bueno, sí, prioritat. Sí. Però, no sé, jo crec que també entra una mica en el fil de la peli que s'entén com que ella vol viure una aventura i, per tant, allò forma part d'una aventura, no? Aviam, Però, clar, realment és un tema complicat, no? I, no sé, jo no tinc una opinió clara. En aquest cas té un Llavors- punt de privilegi molt clar, que és... Que ja en qualsevol moment, I en qualsevol Pot moment marxar. pot marxar. no? Però, no sé. Aquesta part se m'ha fet complicada, no? Perquè penso, joder, la pel·li m'agrada molt... Estic dient moltes paraulotes. Aquesta pel·li m'agrada molt, però em costa veure aquest punt, no perquè estigui radicalment en contra, però tampoc perquè no sé què pensar d'això. Ja ha pogut tenir la seva experiència Fleabag follant amb un hot priest. Sí. Que jo veia la pel·li i dic... Si tu de veritat l'únic vas pensar, jaja, ha tingut una experiència Fleabag, Sí. No l'únic, Sí, la però en veritat. aquell moment sí, tio. A més, em va fer votar a saludar. Oh, Déu t'ha donat T'ha una donat- benedicció. Sí. Una maledicció. Però és que és com Spider-Man, saps? El meu do, Un la meva gran partició. poder. No, Sí, sí. el meu do, la meva aviam, partició. Llavors- tenir un penis gran no té res a veure amb... Pregunta-li a William Dafoe. Es veu que William Dafoe li arriba fins al genoll, que tenen molts problemes a les pel·lis sempre amb això per vestir-lo, el cabron. Vale. Paula, quan vulguis pots seguir Passant amb la teva secció. Moltes del gràcies. tema de... Perdó, has durat que flipes. Passant del tema del sexe, Sí. perquè no, o sigui, vaig enfadar-me molt amb aquesta pel·li perquè hi havia moltes coses molt guais i vaig pensar, tant de bo hagués estudiat alguna carrera relacionada amb el cinema, rotllo comunicació audiovisual, per poder entendre tots els referents i totes les coses que s'utilitzen aquí. I després vaig sortir del cine i vaig dir, o sigui, sí que he estudiat comunicació audiovisual, perquè merdes no he agafat cap puto referent. O sigui, perquè no he entès moltes coses que crec que hauria d'entendre. Vaig sortir molt enfadada per aquest tema. Però com què?
No entenc. No sé, tio, com de coses d'escenografia, de vestuari, que m'agradaria doncs, entendre, no? S'han basat en això, o han mirat però els referents aquests referents. No és algo de la carrera, els referents Sí, és algo treballes a casa. d'entendre el cinema d'una manera i amb una perspectiva complexa, i no només com a espectador que Aviam, jo aquí... mastega tot el que et donen. Jo diria que entendre el cinema formalment no necessites tenir molts referents, i això és un dilema que obre el Bayona. T'ajuda molt tenir molts referents, perquè veus molts formalismes. Bayona, No, Bayona, no escoltis, un moment. No, però vull dir que t'ajuda... perquè jo el que vull és entendre el cinema, tio, i jo però penso no el necessites. dins meu, i només vull que valides això que penso i calli, si us plau, sento dins meu que no sé prou cinema per entendre el cinema després d'haver estudiat una carrera durant 5 anys. El cinema és per tothom, no només pels que han estudiat la puta carrera. El cinema ha d'obrir les portes, no ha de ser un palau privilegiat. El cinema ha de ser l'art que pugui parlar per tothom i tothom el pugui gaudir. Prou de pedanteria. El cinema és de tothom i per tothom. Sèria! Que no cal estudiar carreres per entendre les coses. Que per llegir un bon llibre no cal ser filòleg. I per anar a un museu no cal estudiar història de l'art. A qui serveix a què? L'art serveix a les persones o les persones a l'art? Perdó, sí, Jo Pablo. després d'això em suïcidaré, us ho dic de veritat. Jo agafaré i em dispararé al cap. O sigui, és el millor que puc fer ara mateix. Ja em trasplantareu, fareu alguna merda i... Quins serveis vols que et posem? Perquè no estàs embarassat. Llavors... No, o sigui, vull dir, el meu cervell no el vull. Et posem el ja del Melvi. posareu un altre. Sí, m'és igual, feu el que vulgueu. Perdó, Pablo, amb el que segueix. quedi Vale. a mi. Després, em fot molt sentir-me més identificada amb el feminisme d'un senyor grec que el d'una superdirectora com Greta Gerwig. No! Això, perdó, ara no jokes, Per mi això és molt heavy. Em fot molt, tio, perquè jo al meu cap sóc de... Les dones han de ser referents en el feminisme, no podem deixar que senyors blancs, en plan, no sé si és heterosexual aquest senyor, però assumiré que sí. Segurament. Bueno, és grec, Els grecs, Com si això després de l'imperi romà, van deixar de ser... Van de caure. Es van fer molt religiosos. Recordo que Grècia va ser part de l'imperi bizantí Clar. i el que significa és que avui dia són gent que linxen els gais. Ja. No, aviso. No, bueno, Però el llibre l'ha escrit un home. sí. Un escocès. Llavors és com Això ho heu de... dit abans. Tio, jo vull tenir referents femenins, m'agraden molt, però em fa ràbia que aquesta pel·lícula s'hagi convertit en la meva preferida de tots els temps Hòstia. i que l'hagi escrit un senyor. Em fot, tio. Jo, tal i com ho sento, us ho dic, de veritat. Bueno, gràcies per obrir-te. Veus? Així es valida una persona. Sí, jo crec que aquest programa està fet per debatre coses. Ja, però no vull sentir el teu punt, vull explicar el meu. Llavors, Continuem, sisplau. i ara ja acabo, vale? La meva infància cinèfila, d'acord? Parlarem... Això ja us ho explicaré a un TikTok o alguna cosa així, perquè no em dóna temps, vale? Però la meva infància cinèfila és propietat de Tim Burton, pràcticament, vale? Perquè jo em vaig criar veient pel·lícules de Tim Burton, els Loonies, Solo en casa i Tim Burton. Són les úniques pel·lis que jo veia. I sento que això és com la versió adulta del cinema que a mi em va enamorar i em va fer cinèfila. Tanta gent per no tenir cap tipus de criteri. Això es va per mi o per ells? Per ells. Sí, vale. Ja està, això. Volia fer una relació entre per què Tim Burton i Wes Anderson podrien ser els suposats autors d'aquesta pel·lícula i per què l'expressionisme és el que més es veu en aquesta pel·lícula, l'expressionisme alemany al cinema, vull dir. Però no em dóna temps perquè hem tingut un PB plorant mitja secció i no em refereixo al so dels tècnics. Així que moltes gràcies per escoltar els meus drames amb el cinema. Bona tarda i ens veiem la setmana que ve. Però et dona temps, realment?
No, perquè vull que facis preguntetes de Pau, fes la teva secció, Sí, sisplau. però no dura 10 minuts, la meva. Pau, tira la teva puta secció. Ara mateix estic bastant emprenyat amb tots vosaltres. Us mataré a tots i no us dic de broma. No, sí que ho dic de broma, però Vai, gràcies. sisplau, seguiu amb el programa. Per si de cas 112, ves venint. M'agrada molt aquesta música. És la que he escollit jo? Ah, no, és el llibre del PP versió com clàssica, no? Bueno, me la podeu deixar, Bueno, doncs no, es veu que no. Entrem a Pobra Noia. Ai. Oh, quin descans, de sobte. Una mica Pobra Noia així contenta. Ai. Doncs no res, us vinc a comentar. Aquesta pel·lícula planteja una cosa, i és una persona adulta amb un cervell de nen petit. Aleshores, vinc a preguntar-vos diferents situacions que he pensat, ok? I també m'ha ajudat una mica una IA, perquè sí, perquè ho reconec, perquè no se m'havien ocorregut gaires, de situacions normals on seria una putada ser un nen petit. Vale. Llavors jo us volia presentar, per exemple, un exemple bastant senzillet, i és, per exemple, si tu estàs a una cita Tinder, ok? Aviam, un moment, Què? Pau, de veritat. No, llavors, però un moment, Adrià, Prou, un moment. No, o sigui, no cal Adrià, estar jugant a un joc. que m'assentis un moment. programa. Adrià, Sí, què és però per la no secció, creu. hòstia? Que no facis spoiler, joder! Que és per la secció. Pues apunta-ho en algun Que no, lloc. perquè no, jo jugo a la improvisació, jugo a jugar amb les vostres ments. Segueix, Okay? Pau, segueix, Soc segueix. Lacinos, Segueix. ok? Tu estàs a una cita Tinder, ok? Però com a bon nen petit t'avorreixes, ok? I llavors comences a dir... Saps? Però, perdona, estudies o treballes? Pues no sé. Saps? I comences a jugar amb el mòbil, comences a trobar Clash Royale, i li dius un... Però tu tens skins del Fortnite? Saps? I la teva parella que és en plan de what, què collons, saps? Però jo crec que seria un bon plus. Us ha passat algun cop que heu tingut una cita amb una persona molt infantil? Que heu dit, ui, aquesta persona millor niño pequeño. Paula? Ostres, és que jo he tingut 2 cites a la meva vida, només. I van ser cites bastant normals. O sigui, vull dir, res èpic, res que repetís. Bueno, de fet, la segona sí, però tampoc va ser per tant. I llavors no... A mi em va passar una situació, i això no jokes, a més és l'exemple que us vaig posar ahir perquè sí que em va passar, a la fila de la compra, ok? El típic que la gent gran se't cola perquè és gent gran i com ja creu que té la vida solucionada, doncs han donat molt pel seu país. Que no, una dona es va posar a plorar. Ai, Suposo no. que devia tenir un molt mal dia, però una dona se li va colar una dona gran i va dir no pots fer això perquè la fila i jo tinc patates. Exacte, tal qual. I va dir, jo només tinc una bossa de patates i ara tardaré i arribaré tard a casa i no pot ser això, saps? I va ser com, hòstia, o està tenint un mal dia molt dur o de veritat, o és mare i només conviuen nens petits i se li ha pagat una mica aquesta cosa, saps? Jo crec que jo abogo una mica per això. Perquè quan és petit pilles berrinxes a la mínima. Però sigui perquè t'has fotut la major hòstia de la puta història o que m'han robat el llapis, saps? Jo crec que els adults seria molt graciós que fessin també això. Bueno, jo soc una mica així, Una gestionant mica els meus pataletes, problemes, no? Sí. No, de pataletes no. Últimament he après a plorar i ploro per tot. Ah, molt bé. Sí. Últimament has après a plorar. Sí, abans no plorava mai i vaig decidir que en comptes d'ira havia de gestionar els meus problemes a través de plorar perquè era molt més sa i llavors a poc estic aprenent a plorar per les coses que em fan mal i per tant estic tot el puto dia plorant. Joder. Però de sobte m'emociono perquè algú ha fet alguna cosa maca i ploro i estic tot el dia. No, però està molt bé. Però clar, plores a més com els nens petits, perquè és una cosa que també jo crec que els adults hem perdut. I jo aquí vinc a reivindicar el comportar-nos com nens, el plorar amb moc caigut. No us en recordeu que us queien els mocs a la boca? Quina merda. No, sí, però imagina que això passés a un adult. Sí, no, jo sóc molt desagradable I tenir moc sec, saps? I tu... saps? O sigui, un berrinxe de bebè. Saps? Que et facin fora de la feina. Se t'omple la cara, saps? Sí. I que, us recordeu de petits que et feia mal al cap de plorar? Perquè ploraves molt. Però això passa ara, també. Va, jo és que jo ja no ploro. T'ho recomano. Sí, no sé. Sí. No, però no, sé que és un problema meu. Però jo me recordo petit de que em feia mal al cap de plorar i imagina, no? Sé, que tornen aquestes emocions tan heavies, no? I moc, caigut, berrinxe fort, vermell de la cara... Però situacions de, no sé, que el metge t'ha dit, perdona, que és que et queden 3 mesos de vida. I tu, però vaig agafar una seta verda al Mario, saps? Perquè t'ho prenguis tota puta conya. Alguna situació? Bueno, això són eixos, Pau? No, ho sé. És treballar-ho. A quina situació no estaria molt bé? O sigui, no estaria bé ser un nen? A quina situació no estaria bé? O sigui, Home, si ve un amic i et diu mira, m'ha passat això i és una gran tragèdia i tu... I tu, ha-ha! Clar. Diferent, no? perquè al final
tots els insults de nens petits... Se m'ha mort el hàmster i tu... pues... Sí. Jo tenia un hàmster i tu... I tu, primero, pistolero, segundo, rei del mundo... Clar, imagina't això. En plan que guanya... No, abans que he posat en el paper, eleccions, ok? Guanya el partit que sigui. I el discurs és aquest. En plan, segundo rei del mundo, saps? I que tu quedis segon a les eleccions, no? Per exemple, Feijóo, no? Queda segon a les eleccions, però diu rei del mundo, és més important que pistolero, saps? I que de sota el pilla un berrinche de yo tengo más votos que tu, no... Saps? A veure, realment és una mica així, però dissimulat, en realitat, no? És que és molt així, realment, no? És la mateixa merda. Més exemples? No, jo crec que Jo sí. sempre he tingut la teoria de que... Bueno, sempre no. A mesura que m'he anat fent gran, jo sempre havia idealitzat l'edat adulta com una cosa molt madurativa, no? I que entraves en un procés molt seriós. I després m'he adonat que no. És mentida, sí. És mentida. Tots seguim actuant com si fóssim preadolescents. És que són bebès. Si no són bebès, sí que hi ha un canvi, no? Però des de la preadolescència fins que ens morim, seguim sempre adolescents. A més Els mateixos impulsos de merda, Sí. Sexuals, tot el mateix. Dona igual l'edat que tinguis. Però ja no tant impulsos perquè tens més eines per regular-los, Sí. però jo, per exemple, sento que ens han ensenyat com a generació a divertir-nos o a jugar d'una manera i nosaltres esperàvem que allò s'acabés en algun punt concret de la nostra vida. Sí. Però, per exemple, si jo em divertia veient High School Musical i fent la coreografia, tio, l'altre dia jo vaig estar amb el Pau tècnic fent la coreografia aquí al passadís, passant-m'ho genial, Sí. i era com de, pues jo vull fer la meva coreografia de High School Musical encara que tingui 24 anys, Sí. perquè així és com em divertia de petita i em segueixo divertint així, i vull fer festes de pijama i m'és igual, i sí que hi ha coses més adultes, però crec que com a generació hem aconseguit abraçar una mica la nostra part infantil en aquest sentit i és molt guai. Hem d'acceptar... Saps que està molt bé de créixer? L'alcohol. Joder. Què? És el millor. Estem un minut d'acabar el programa. I fins aquí, pobra noia. Passem a final de programa. No som ningú, patrimoni de la humanitat en antena. El programa sobre el setè art que no sabies que necessitaves. Doncs ràpid, puntuacions. Doncs jo 5 sobre 5. És com si Tim Burton i Wes Anderson haguessin fet una adaptació de Frankenstein. Jo 5 sobre 5, còctel d'Alícia al País dels Orgasmes Meravellosos amb steampunk victorià. Sí. I jo també 5 sobre 5, un conte com els de Jules Verne, però feminista, barroquista i etern. 5 de 5, eh? Sí. 5 de Molt bé. Moltes gràcies per escoltar el 20è episodi de No Som Ningú. Recordeu que ens estem a les xarxes, @nosomningú_oficial. Una setmana, moltes gràcies a tots. Realment no, perquè avui us estic odiant molt fora a tots. I realment a qui ens escolteu sí. Els següents programes millorarem. I ja podem anunciar que la setmana vinent tindrem programa especial dels Gaudí. Encara no sabem ben bé el què, com serà, però sí que tindrem un directe comentant el minut a minut de la gala. Dit això, visca el cinema en català, visca Emma Stone i visca els mons de ficció. Mira què puc fer. Bona nit i fins al pròxim programa.